vaig aprofitar el temps. Mentre camino cap a la feina, et vull explicar com funciona el Conove de Violeta, per si de cas no ho sabies. Vale? El dia 21 de març s'obriran totes les ponències de manera gratuïta i només es podran veure durant 24 hores. Per tant, necessito que facis la teva inscripció gratuïta abans del dia 21, perquè el mateix dia 21 ja no deixarem inscriure's a ningú. Val? I llavors hi ha una altra cosa, que si no tens temps de veure-ho tot, o consideres que el contingut s'ho val, o penses que vols donar suport al projecte, pots comprar el passi violeta. I el passi violeta és el que et permetrà tenir tot el contingut per sempre. És a dir, que podràs veure les ponències tantes vegades com vulguis, podràs mirar-la en l'horari que tu vulguis, i a més tindràs un petit pack de regals si fas confiança al projecte. O sigui que t'hi espero.